quan presenciï la pèrdua de coneixement d'una persona, ha de demanar ajuda al seu entorn. Al accedir a una persona inconscient, comprovarem que la seguretat per a la víctima, els socorristes i terceres persones està assegurada. A continuació, situem la víctima boca amunt i li cridem i sacsegem suaument per tal de comprovar que no respon a cap estímul. Obrim la via aèria amb la maniobra front-barbeta i comprovem l'absència de respiració. Si la víctima no respira, descobrim el seu tòrax i comencem immediatament les maniobres de reanimació amb massatge cardíac extern, a una velocitat de més de 100 compressions per minut i deprimint el tòrax com a mínim 5 cm. Alhora, ens assegurem que s'ha alertat als serveis mèdics i que algú està acudint amb un desfibrilador. Mentre que un reanimador continua amb el massatge cardíac, l'altre reanimador situa el desfibrilador a prop del cap de la víctima. Per no entorpir les maniobres, l'obre i n'extreu els elèctrodes adhesius, enganxant-los en els llocs indicats pels seus dibuixos. Quan el desfibrilador ho indiqui, no toqui al pacient. Els reanimadors deixen de tocar la víctima, avaluant la freqüència cardíaca, preparant la descàrrega. I el dispositiu analitzarà el seu ritme cardíac, determinant, si és necessari, administrar una descàrrega. Premi el botó que parpadeja. Descàrrega administrada. Iniciï RCP. Immediatament després, es reprenen les maniobres de reanimació. El desfibrilador demanarà cada 2 minuts... Moviment detectat. Aturi el moviment. Que s'interrompin les maniobres de reanimació, per tornar a analitzar el ritme del pacient i administrar una nova descàrrega en cas que sigui necessària. Per a realitzar la ventilació artificial, s'han de proporcionar al pacient 2 insuflacions cada 30 compressions toràciques. Aquestes ventilacions es poden realitzar boca a boca mitjançant una mascareta de protecció o amb un baló de ventilació. Atès que la realització del massatge cardíac resulta esgotadora i la seva qualitat és fonamental per al pronòstic de recuperació de la víctima, els socorristes hauran d'alternar-se periòdicament cada 2 minuts com a màxim. Es continuarà amb les maniobres de reanimació i no s'interrompran fins a la recuperació evident del pacient o a l'arribada de l'equip de suport vital avançat. Quan apliquem sobre el tòrax d'un pacient els elèctrodes autoadhesius d'un desfibrilador semiautomàtic, aquest analitza el ritme cardíac i només si detecta un ritme desfibrilable, taquicàrdia ventricular sense pols o fibrilació ventricular, ens permetrà efectuar una descàrrega. Mantingui's allunyat. Premi el botó que parpadeja. A més, els desfibriladors semiautomàtics de fisiocontrol incorporen un detector de marcapassos intern i un detector de moviments per assegurar la precisió del diagnòstic i garantir la seguretat tant de la víctima com del reanimador. Anem a recordar les accions fonamentals per tal de salvar una vida. Quan presenciï la pèrdua de coneixement d'una persona, haurà de demanar ajuda i alertar els serveis mèdics d'emergència. A l'acudir a socórrer la víctima, comprovarà les condicions de seguretat i, immediatament després, s'assegurarà que el pacient no respon a estímuls. Obrirà la via aèria i comprovarà la respiració. Si comprova que no respira o la respiració és anormal, s'assegurarà d'haver trucat als serveis d'emergència. Iniciarà el massatge cardíac a una velocitat de més de 100 compressions per minut, deprimint el tòrax almenys 5 cm, realitzant 2 ventilacions cada 30 compressions, i utilitzarà el desfibrilador quan estigui disponible. Per això, enganxarà els elèctrodes adhesius en els llocs indicats i seguirà les instruccions del desfibrilador, allunyant-se del pacient quan ho demani per realitzar una descàrrega, continuant amb les maniobres de RCP i de desfibrilació fins a l'arribada dels serveis mèdics.